Hola, què tal? Em trobava a faltar o què? Doncs avui vinc amb un vídeo per comentar. Bàsicament, suposo que ja l'heu vist tots, que és sobre una suposada infermera, que suposo que està de pràctiques, és de Vall d'Hebron, i es queixa de que per treballar a Catalunya l'obliguen a fer el CIU de català. Si encara no l'heu vist, doncs entro vídeo. Bueno, somos enfermeras, estamos trabajando en Barcelona, yo soy de Cádiz, ella es de Granada y ella es de San Sebastián. Y nada, y resulta que vienen aquí a contarnos pues sobre... ¿Cómo se llama esta mierda? Esto es un sindicato. Pero no para sacarnos, ¿qué? ¿Cómo se llama la plaza? La oposición. Las oposiciones... Ay, que se me pone bloqueado. Las oposiciones aquí en Cataluña y nosotras, bueno, venga, vale, cuéntame, ok. Nos dicen, sacan 3.500 plazas de enfermera o no sé qué, este es vuestro año, vais a sacarlo el seguro, tal. Hasta que Está nos diciendo. dice... Y nos dice lo siguiente, tenemos que tener para sacarnos las putas oposiciones que el puto C1 de catalán. ¿C1? ¿Quién se ha apuntado? El C1 de catalán. ¿Estás apuntado? Yo voy a hacer las oposiciones. Clara, por favor, me estás desmontando el vídeo, tía. Escolta, no, ya, que yo parlo catalán. Bueno, ¿Ves? pues ¿Ves? resulta que se va a sacar el C1 de catalán mi madre, porque yo no me voy a sacar el C1 de Está catalán. haciendo un... Mira, bonica, tu estàs estudiant a Catalunya i si vols treballar a Catalunya i a sobre com a metge per curar catalans, doncs et tocarà aprendre català i si no t'agrada sempre pots marxar a un racó on no es parli català, que es parli només el castellà i ja està, si aquest és el problema, perquè tinc una gran certesa i és que realment no us queixeu de que es parli una llengua diferent, perquè si anéssiu a França o a Alemanya aprendríeu el francès o l'alemany. L'únic odi que hi ha aquí és l'odi a Catalunya i l'odi al català, que és un odi històric, històricament vigent i que continua, malauradament, a l'ordre del dia. I, en fi, doncs és això. Si no t'agrada Catalunya, marxa.